Hola, amiguets i amiguetes. Avui us explicaré un conte que es diu L'illa de l'avi, per Benji Davis. Crec que us agradarà moltíssim. A la part del darrere del jardí d'en Leo hi havia una porta que donava a ca l'avi. Davall d'un test hi havia una clau que en Leo podia fer servir sempre que volgués. Un dia, el Leo va anar a veure l'avi, però no el va trobar enlloc. Tot just, quan era a punt de marxar, li va sentir la veu. «Ah, ets aquí!», va dir l'avi. «Vull mostrar-te una cosa». El Leo va pujar a poc l'escala. No havia estat mai a les golfes. Hi havia un munt de caixes velles i d'andròmines d'arreu del món que l'avi havia guardat. L'avi va estirar un llençol que hi havia al fons de les golfes i va descobrir una gran porta de metall. «Tu primer, Leo», va dir. El Leo va girar la maneta i va empènyer aquella porta feixuga. De sobte van aparèixer a la coberta d'un vaixell molt alt, enmig d'una mar de teulades. L'avi va fer sonar la botzina i el vaixell es va posar en marxa trontollant. «A tota màquina!», va cridar. L'avi era molt destre amb el timó i feia que el vaixell solqués entre les ones tranquil·lament. Al llarg del camí, tot el que van veure va ser mar i cel, cel i mar, fins que van albirar alguna cosa a l'horitzó. «Tiene la vista!», va cridar en Leo. Van tirar l'àncora i van baixar a terra. «Avi, no agafes el bastó?», va dir el Leo. «No, crec que no m'hi farà falta», li va respondre. Allà enmig de la selva de l'illa feia molta calor. «Hem de trobar un bon lloc on protegir-nos», va dir a l'avi. Van trobar una cabana vella a la part alta de l'illa, on bufava una brisa fresca. Hi havia molta feina a fer, però amb una mica d'ajuda, la seva nova casa va estar enllestida de seguida. Van explorar l'illa de cap a cap i a cada passa hi van descobrir llocs meravellosos. Era el lloc perfecte. El Leo desitjava quedar-s'hi amb l'avi per sempre, però sabia que aviat arribaria l'hora d'anar-se'n. «Leo, m'agradaria explicar-te una cosa», va dir l'avi. «Mira, penso quedar-me, però no t'hi trobaràs sol?», li va demandar el Leo. «No, penso que no», va respondre l'avi somrient, perquè estava acompanyat de molts animalets i era una illa plena d'arbres i de natura. El Leo va abraçar l'avi per acomiadar-se'n. El trobaria a faltar molt. Quan va partir, tothom hi havia anat a dir-li adéu. El Leo va tindre que tornar a casa ell sol amb el vaixell. El vaixell es bofegava i es balancejava entre les ones. El viatge es feia molt més llarg sense l'avi, però en Leo s'ho va apanyar per arribar-hi sa i estalvi. L'endemà al matí, en Leo va tornar a ca l'avi. Tot semblava igual, però l'avi ja no hi era. Hi havia un silenci profund a les golfes. La porta de metall tampoc no hi era. Fins i tot semblava que no hagués existit mai. Llavors, el Leo va sentir un cop
a la finestra. Què devia ser? I va trobar un sobre i va veure un ocell que marxava. I el va obrir poc a poc. I va trobar una fotografia de l'avi amb els animalets de l'illa i amb el bosc meravellós que havia anat. Espero que us hagi agradat i que continueu amb un gran somni.